Porto una llibreta perquè així els papers no cauen. Perquè és mestre. No, però en el món d'avui estàs molt lligat a les tecnologies. I així com el Xavi era que deia, li vaig demanar al Senyor i va anar fluint tot el que m'havia de dir. Doncs jo vaig agafar aquell llibre que està descatalogat, que no el trobareu, però que és una joia, Introducció a la renovació en l'espíritu. De fet, ens ha anat, em sembla que l'Aleix, ens ha anat passant a cadascú, segons la part, els capítols. I amb la lectura del que corresponia he pres els meus apunts. Però deixeu-me dir que la pregària d'avui s'ha dit, dintre de la pregària, gairebé el que és viure en l'esperit, caminar en l'esperit. Aquesta última xerrada, i suposo que ho anireu reconeixent, espero, en algunes de les coses que jo he apuntat. L'última xerrada del seminari es diu que és l'última, caminar en l'esperit, però és que no és l'última, perquè ara ens toca caminar en l'esperit. Per tant, vull fer també un resum del seminari, de les parts d'aquest seminari, i veure com l'esperit està des del principi, igual que està des del principi, que planeja sobre les aigües, l'esperit de Déu, també des de les primeres ensenyances que hem sentit. La primera part del seminari és aquella que sentíem: Jesús és Senyor, Jesús és Salvador. I ningú pot dir que Jesús és Senyor si no és perquè l'esperit li dona a conèixer. Per tant, aquest testimoniatge que vam sentir de com el Senyor salvava en cada situació, el nostre germà el David, i aquest Senyor, Jesús, camí cap al Pare, ningú pot descobrir aquesta realitat si no és per l'esperit. La segona part parlava de la conversió. La conversió que ens porta a descobrir el Senyor, ens porta al penediment i ens porta a desitjar llavors el perdó del Senyor. La conversió que és tornar a mirar a Jesús. I la conversió ho guareix. I vam tenir aquell dimarts tan preciós amb la Laura sobre el guariment. El guariment és físic, és dels nostres pecats, que a vegades sembla que la paraula pecat no es pot dir, o temptació no es pot dir, doncs és així. El Senyor ens guareix tant en el sagrament de la conversió com ens guareix de les nostres malalties i de la nostra psicologia i de les nostres emocions. I la tercera part és la fusió de l'esperit. L'esperit ve a nosaltres, és enviat per Jesús des del Pare. L'Armand ens va parlar l'altre dia de la comunitat com el lloc on podem proclamar que Jesús és Senyor, que és Salvador, que ens guareix, que ens dona l'esperança i la fe, i que preguem uns pels altres per fer viva la seva presència. I ara, doncs, l'última és la vida segons l'esperit, caminar en l'esperit. I començar a caminar en l'esperit és estar atents als efectes que el Senyor vol que descobrim en nosaltres. Hem rebut la fusió de l'esperit i això ha de tenir, no ha de tenir com a obligació, sinó és que té uns efectes, no? Té uns efectes per al gran amor, per la gran presència, per la realitat, que el Senyor ens envia aquest esperit. I quins són aquests efectes? O quins poden ser aquests efectes que segur que tant els qui l'heu rebut per primera vegada i no per última, com els qui ja fa més temps que caminem en la renovació, doncs els reconeixeu. La pau, avui se n'ha parlat de la pau. La consciència del pecat, el penediment que el Senyor posa en el meu cor és perquè em fa conscient que hi ha coses en mi que no estan bé, que han de canviar.
I això em porta a la conversió, al voler tornar a mirar el Senyor. Alguns serà una conversió que per primera vegada veuran a Jesús i altres serà un tornar a descobrir Jesús. Això és una conversió, és tornar la mirada. Em giro i torno a mirar el Senyor. O per primera, o per segona, o per tercera, o per quarta, enèsimes vegades. Un altre efecte també que hem d'anar descobrint, o sigui, el caminar és anar-nos estudiant una miqueta, no? Estudiant què fa el Senyor i com en va canviant. És que molts sortim o surten de la tibiesa, no? Allò de que, sí, estic però amb una cama dintre, una cama fora, no? El tebi és una situació que no et deixa navegar, no et deixa pujar del tot a la barca, no? Quan pots trencar aquesta tibiesa és quan ve l'alegria. És un altre efecte, l'alegria, la joia. Descobrir l'Esperit Sant, no? El gran... Ara ja, abans me'n recordo, no? Fa tants anys es deia el gran desconegut en l'Església. Glòria a Déu perquè ja no és tan desconegut a l'Església. Fora de la renovació també hi ha molts moviments i grups que parlen i prediquen l'Esperit Sant. Un altre efecte és descobrir la paraula, la necessitat de recollir-nos en la nostra pregària i tenir la Bíblia en les nostres mans. La tecnologia també fa que fem servir menys el paper. Però tenir la Bíblia de paper potser a vegades ens pesa molt en el bolso i com les petites que pesen menys, les lletres són molt petites, no ens van bé a partir de certa edat. Però el paper té una riquesa. Pots anar endavant i enrere amb molta més facilitat, pots subratllar, pots estudiar, pots reflexionar. Jo us diria, si teniu una Bíblia petita, fiqueu-vos-la al bolso i veniu fins i tot al grup. Aquí se'n van deixar moltes perquè es va pensar, us en tindrem moltes perquè es puguin fer servir, però al final ens mirem i tothom té un mòbil a la mà, que no és ni pitjor ni millor, no estic dient res, només estic revalorant el valor del paper. I la veritat que donar una xerrada, haver-te de preparar una xerrada et fa estimar el paper, la pots acariciar, la pots besar fins i tot, no? L'Armand l'altre dia ens parlava d'un cotxe i ens deia les 4 rodes del cotxe. Em va trucar l'Armand i és una cosa que és un do de la comunitat, el tenir germans grans i ancians i amb experiència del Senyor que et diuen, escolta, la setmana que ve, que és la teva xerrada, recorda això, perquè de fet doncs, són les bases que no podem perdre si volem continuar en aquest camí, no? I ens deia la pregària, la paraula, la comunitat, els sagraments. I per caminar amb l'esperit és el que necessitem. Necessitem la pregària personal. Ell parlava d'estar tot el dia en la presència del Senyor. Però hem de, cadascú, en la seva mesura i en el seu temps i en el seu caràcter també, de dir quin és el moment del dia en què em puc aturar. En quin moment em puc aturar 5 minuts, 5 minuts. Però d'oblidar-me, estar en la presència, en l'autobús, en el caminar, el Senyor t'acompanya. Però quan em puc aturar per tenir la Bíblia en les meves mans, per llegir les lectures del dia, per reflexionar-les, per pensar-hi, per saber què em diu a mi. L'Església i tota la seva tradició, l'Església Catòlica fa la seva interpretació, la seva predicació de la paraula, però també deixa que després cadascú pugui descobrir què diu aquesta paraula a mi. La pregària, quan venim aquí al grup, venim amb l'energia que aquesta presència que portem al llarg de la setmana i aquesta pregària personal aboquem aquí. De manera que aquí ja no ens parla a nivell personal, o ens parla d'una altra manera, ens parla a través de la comunitat i a vegades descobrirem que això és per mi, o això confirma aquest sentiment que tenia jo. Però quan venim aquí a pregar
fem una pregària comunitària. I és el que deia, els apòstols deia, acudien assíduament a les ensenyances dels apòstols i a la comunió fraterna. Es reunien. La primera, una roda, no? La pregària personal. L'altra roda, la comunitat. Es reunien en comunitat. Celebraven l'àgape. En les seves reunions compartien la paraula, compartien les paraules que el Senyor els havia transmès i els records que tenien, i també partien el pa, l'Eucaristia, els sagraments. Créixer a través de la paraula llegida i a través també de l'Eucaristia i de la paraula compartida, reflexionada i ensenyada a l'Eucaristia, a la litúrgia de la paraula. Fixeu-vos que jo he dit 3 rodes, pregària, comunitat, hem entrat amb els sagraments, però és que la 4ª roda que deia l'Armand, que era la paraula, està present en totes. O sigui, cap d'aquestes altres situacions pot estar sense la paraula en ve alta, sense aquesta reflexió, aquest aprofundir, pregària personal, pregària comunitària, la proclamació de la paraula, l'ensenyament, Eucaristia, grup de pregària, comunitat i el viure-la com a poble. I caminar en aquest esperit és demanar a l'esperit que es faci visible, que també ho hem dit avui. Avui també algú pregava, i ho preguem cada setmana. Sant Esperit, fes-te, actua en nosaltres, que et veiem, fes-te visible. Algú ha parlat dels germans, que et vegi en els germans, no? Doncs és així. Caminar amb l'esperit és fer un camí amb grans alegries, segur, però també amb grans exigències i també amb dificultats. Perquè quan més content estiguis, quan més creguda estiguis que el Senyor està amb tu, més perill tens de rebre una incomprensió per part d'algú, una temptació. De fet, no ens creguem, avui ha sortit també, no? De no creure's, és una crida a la humilitat. Per tant, atenció, estem enamorats quan els efectes aquests que ens fan estar contents i estar atents, és com estar en un estat d'enamorament, però estiguem atents a no perdre la força que necessitem per lluitar contra els obstacles i les temptacions. Però estiguem tranquils també, perquè a Fets 1:8 diu: rebreu la força de l'esperit. I la vam demanar el dia de la fusió i la demanem sempre en el grup de pregària, i l'hem de demanar sempre a la nostra pregària, i la demana sempre l'Església quan comencem l'Eucaristia. Caminar en l'esperit no és quedar-se en les paraules, en minúscula, ni refiar-se de les emocions, això que deia de l'estat d'enamorament, no refiar-se de les emocions, ni tampoc evadir-se dels problemes, perquè la nostra vida continua sent la nostra vida. Però caminar en l'esperit és com la vid, és aquesta imatge de la vid, que hi ha la primera part aquesta, que la poda s'asca, que això fa patir, això fa mal a vegades, però ja després s'ha d'alimentar, aquesta vid s'ha de regar. La nostra vida és igual, si volem caminar en l'esperit, passarem un moment de poda, d'adonar-nos quines coses han de canviar i dir, he de renunciar a això, i això vol dir treure'ns de sobre, potser, és que això a mi m'agrada en el fons, però què et demana el Senyor?
Això ho ha de descobrir cadascú. Alimentar-nos, regar-nos, deixar-nos regar, perquè sense aquesta aigua de vida no hi ha fruits, que és la tercera part, els fruits. No? En aquesta part de la neteja, de la poda, queda apartada a mi. Soc una persona impetuosa, apassionada, creguda, orgullosa, hipòcrita. A vegades sempre hi ha moments, no? Puc ser tòxica en algun moment, crítica, criticona, no crítica, criticona. Això és un esperit de confusió. Avui també s'ha dit, em sembla, no? I si no s'ha dit és igual, no? De parlar bé de nosaltres. No, sí que s'ha dit, que quan ens coneixem molt, no? Estem aquí i estem tan contents, no? I ens estimem molt. La meva mare, exacte, com la tinc al darrere jo l'escolto, i els altres també, ens estimem molt, però a la que comencem a conèixer-nos apareixen, no? I mira aquest, tu, doncs mira, ja no és tan simpàtic com pensava, no? O mira tu què m'ha dit, no? En comptes potser de pensar, potser té un mal dia, pobret, no? O potser ve preocupat, o sigui que compte amb quin és la nostra tendència, la nostra humanitat, no? I això vol dir que hem de renunciar, perquè a vegades ens agrada criticar, o fem brometes, sembla que no, però rient també podem fer mal. Per tant, hem de descobrir a quines coses haurem de renunciar, haurem de deixar. Quines relacions haurem de transformar. I l'única manera de transformar les relacions o les actituds és a través de l'amor. A Romans 5, l'amor ha estat vessat en els nostres cors per l'esperit que habita en nosaltres. Això ens ho diu Sant Pau. Hem demanat i demanem que vingui l'Esperit Sant. I el que estem demanant és que el Senyor visqui en nosaltres i enmig nostre. Amor és el primer que ens demana Jesús. També haurem de canalitzar, estic en la part de la neteja, de la poda, també haurem de canalitzar les nostres emocions. Quan dic emocions, dic les meves pors, la meva ansietat, la meva ira, enfado, la meva tristesa, la meva depressió. Tot això forma part del món de les emocions i es poden convertir en malaltia. I hem d'estar contents perquè el Senyor ve amb el seu esperit a guarir, a convertir, a treure, a canviar, a transformar. Tot ho vol guarir. Però ens demana paciència. Mira, és allò de que alguns els hi dona de seguida, dius, ostres, aquest, tu, ve un dia i ja l'ha vist el Senyor. Jo porto mitja vida i vinga, doncs insisteix, perquè el Senyor vol la nostra constància, la nostra insistència, la nostra paciència. I tot això ens educa, ens va educant. Dintre de la neteja també el nostre cos, amb la mirada, amb les mans, amb els gestos, amb les cares, doncs hi haurà coses que haurem de canviar. I amb el cos també, amb el comportament, no? Com em comporto jo amb el meu propi cos. Si ve l'Esperit i habita en nosaltres, vol dir que som temple de l'Esperit Sant, no? Quan fem adoració, no? Veiem el Senyor, dius, veig com la llum, no? Miro el Senyor i és com desitjant veure el rostre del Senyor, no? Doncs a la custòdia o al sagrari obert, no? Doncs nosaltres podem arribar a ser la cara del Senyor, no? El meu cos. Us llegiré a la pàgina 140 una conclusió d'aquesta part de la neteja.
Quina hora és? Vaig fer de temps. 140. Tota persona es transforma sota l'acció de l'esperit que amb molt de tacte, amb delicadesa, traça de nou en nosaltres la imatge de Déu. Aquesta acció de l'esperit varia segons les persones. En uns, això també s'ha dit, entra a casa meva, algú ha dit, que sí? En uns troba una casa en mal estat. Llavors, el que ha de fer l'esperit és reconstruir-la. En altres, la casa és sòlida. El sostre està bé, però l'interior està desordenat. Llavors, ve l'esperit i ho posa tot en ordre. Cada cosa en el seu lloc. Finalment, també descobreix cases que tot està en ordre, però falten flors. Falten quadres a les parets. Llavors, busca la perfecció. El Senyor, l'esperit, busca la perfecció. Una perfecta imatge de Jesús. Cada un de nosaltres és pres allà on està. Mirem cap a la meta, cap allà. El nostre objectiu és el Senyor. Escoltem la veu de l'esperit i obeïm aquesta veu. Això és caminar en l'esperit. Buscar, saber on vull anar, escoltar i obeir. Ser dòcils al Senyor. La segona part era deixar-nos regar, com una planta que necessita ser regada. I si volem que aquells efectes que dèiem de l'esperit es desenvolupin i creixin en nosaltres, doncs hem d'alimentar la gràcia que hem rebut. I quin és el sistema de reg ideal? Doncs quan un munta un sistema de reg, l'origen és la font, no? Perquè si no... Per tant, anar a la font, i les 3 maneres d'anar a la font, que ja les he dites, però les recordem, és llegir la paraula, per viure-la i per proclamar-la, des d'una dimensió personal i des d'una dimensió comunitària. El Senyor ens parla a través de la paraula. El segon, la manera de treure aigua de la font és l'Eucaristia, els sagraments, el pa de vida, no? El pa de vida en l'Eucaristia, però la paraula també és pa de vida, és aliment, no? Aliment des de la pregària, aliment des de l'Eucaristia i des dels sagraments. M'ha fet gràcia perquè a vegades considerem que hi ha coses que són antigues, no? Doncs aquí parlava del missal i deia que en el missal, una manera de pregar és a través de les pregàries, de les lectures o moments de pregària que trobem en el missal. I parla de la pregària de la col·lecta, la pregària sobre les ofrenes i la pregària després de comunió, que moltes vegades potser ens queden una mica, o perquè les diuen en veu baixa, o perquè estem tan acostumats que no les acabem d'escoltar. I són 3 pregàries que ajuden a meditar la paraula del Senyor. La tercera manera de treure aigua de la font és l'amor. La tercera manera de treure aigua i la primera manera de començar a caminar i el primer fruit que ens parla Sant Pau, l'amor, la caritat. Sant Pau ens dona l'ensenyança, el 1 de Corintis 13. L'amor és el centre de tot. Sense amor no podem comprendre la paraula. Ja podem llegir, ja podem conèixer, ja podem predicar, que qui no té amor no serveix de res. Per tant, l'amor és la font i al mateix temps és el primer gran fruit de l'esperit, que és aquesta última part de la xerrada, els fruits de l'esperit.
l'última part de la xerrada, i el tercer punt que dèiem, no? de la vinya, la poda, netejar-se, el deixar-nos regar, alimentar i donar fruits. Els fruits és com un test, com la prova de que l'esperit està viu i que actua, no? La prova de que ja ho detectem una vida carismàtica en nosaltres i en els nostres germans. Quan dic una vida carismàtica no parlo en la renovació carismàtica, parlo de carismàtica com aquell do que dona l'Esperit Sant. Ahir em vaig trobar amb Xavier Morlans al carrer i ell deia, he fet una celebració ben carismàtica, i va dir, bueno, vull dir que, clar, com sap que estic a la renovació, i és que és així, nosaltres no tenim, com es diu, quan tens el monopoli, no tenim el monopoli de l'esperit, però hem de donar moltes gràcies per la renovació carismàtica perquè és on l'hem descobert, aquest esperit, no? I qui porta una vida en l'esperit porta una vida carismàtica. Jesús és la saba d'aquesta vinya, d'aquesta vid, que circula pel nostre cos, que passa per les branques, passa per tota la nostra persona i fa que doni fruits. I els fruits són, com deia, aquest test de que realment Jesús viu amb tu. Si viu amb mi, les meves actituds han de ser les actituds de Jesús, que es converteixen en els fruits. A Filipencs 2:5: tingueu entre vosaltres els mateixos sentiments que Crist, les mateixes actituds del Senyor. El segon fruit, que anomena, no faré una repassada de tots els fruits, però d'aquests tres primers, sí, de l'amor, de Jesús com a gran regal, no? I llavors l'amor, estimeu-vos uns als altres com jo us he estimat, feu-vos servidors uns dels altres, i Sant Joan n'està ple. Recordo que al principi, quan jo vaig entrar, deien, llegiu els Fets dels Apòstols, tot seguit, i Sant Joan. Amor, l'amor. Tercer fruit, l'alegria, la joia. L'alegria original perquè ve de Déu. L'origen de l'alegria és Déu. La joia de l'alegria és Déu. És aquesta alegria que ho diuen les cançons i ho diem moltes vegades i ho diu Jesús. El món no la coneix. Coneix altres alegries. Però per conèixer aquesta alegria, o el món, quan parla de l'alegria, quan diu el món es refereix a la carn, la part sense la presència del Senyor. Altres alegries hauran, però no és l'alegria original. És una alegria que no es pot explicar, que s'ha d'experimentar. Tu la pots compartir i et poden dir, et veig molt content, però igual no entenen res del que els estàs dient i diuen, doncs això està molt bé per tu, mira, tu et senta molt bé, però a mi no m'interessa. I a vegades això ho trobem en les nostres mateixes famílies, no? Pot ser, en els nostres fills. Aquesta alegria no es pot explicar, s'ha d'experimentar. I és una alegria que ens fa lliures, que malgrat els impediments, malgrat les incomprensions, estem convençuts i podem dir, doncs jo estic content, jo sé que tinc el Senyor, o jo sé que el Senyor està amb mi. El següent fruit, la pau. La pau que hi ha en Jesús és aquesta pau que a nosaltres ens regala. Jesús tenia aquesta pau que li donava l'harmonia amb el seu Pare. I va tenir la pau necessària i el coratge i la força necessària per anar a la creu. Perquè estava en harmonia amb el seu Pare, perquè escoltava el seu Pare, perquè era obedient al seu Pare. I tot en pau. O sigui, podem estar
alegres i tenir pau enmig d'una situació humanament terrible, familiarment horrorosa, físicament malalties. Però ni la joia ni la pau el món no ens la va prendre. La pau que ens dona l'esperit està a Gàlates 5, doncs són aquests fruits. I els altres fruits que ens anomena, i que cada fruit potser mereixeria realment una xerrada, els podem llegir a Gàlates 5, 22-23, que diu l'amor o caritat. A vegades diu amor, a vegades diu caritat, és el mateix. La caritat, la joia, l'alegria, la pau, la paciència, la benignitat. La benignitat que podríem dir ser amables. Benignitat. En la versió en castellana no sé què dirà. Benevolencia? Si no? Pues és ser amable, la bondat, la fidelitat. No només la fidelitat del Senyor, la fidelitat que em demana el Senyor, que sigui... A què em crida el Senyor? Què? Em crida a venir al grup? Doncs vinc. M'aixeco i vinc. Si jo sento que el Senyor em crida, si estic, i fins i tot us diré, si jo a vegades dubto de fer o no fer una cosa que sigui bona, fes-la. I si és una cosa que et fa dubtar massa, queda't quiet i escolta el Senyor. Però parlant del grup, que és el moment, l'oportunitat de trobar-nos i de pregar junts, la fidelitat és un do que el Senyor ens dona i ens ho recompensa ipso facto, en el mateix moment. Moltes vegades hem dit que me'n vaig d'una manera diferent com he tornat. I cada dimarts és diferent. La dolcesa i la temperança. El domini d'un mateix. Que difícil és. Jo com a testimoni, no sé si us en recordeu que a l'Advent, en el recés d'Advent, ens deien, sigueu llum. I jo deia, jo no sé com puc ser llum a la meva feina. Perquè tinc una situació que m'omple de ràbia, no diré d'ira, però sí d'enfado, d'enuig. I llavors això em portava a la crítica. Jo volia ser constructiva i deia, però que no ho veieu, que us esteu equivocant, o que tal, que qual. I al final ningú m'entenia perquè el que rebien era potser una crítica. I quan he decidit, prou, s'ha acabat. Com no m'escolten, no ho entenen, potser no ha de venir de mi, mira, potser no sóc jo la que ha de dir o fer res. Bueno, jo sí, jo faré el que cregui que he de fer i ho compartiré, doncs, amb amabilitat. Ho compartiré amb benevolença, no? Amb benevolença, que deien, no? I amb temperança, domini d'un mateix, perquè la meva tendència és, te lo digo, ¿no? Te lo digo muy educadamente, pero te lo digo, no? A vegades va bé, però a vegades no ho has de fer, perquè si el que crea és incomprensió i mal ambient, doncs no ho diguis, encara que tinguis raó. Ens és difícil, a vegades dir, és que jo tinc la raó, és veritat, tens raó, tens tota la raó, però espera el moment, no? I el Senyor t'ho dirà. Com a conclusió final, per acabar, us llegiré les pàgines d'aquí, que és el final d'aquest llibre, després de tot el seminari, i que l'autor d'aquest llibre diu, l'autor que és Philippe Verhagen, Philippe sembla francès, Verhagen sembla alemany. Bueno, doncs diu, conclusión general, os lo leo en castellano para no traducirlo tan mal. Hemos llegado ya al final de esta introducción.
a la vida en la renovación en el espíritu. Ja us ho deia, és una introducció, no és l'última xerrada, no és l'última xerrada, és el principi del nostre caminar o del continuar. Ya sabéis de qué se trata, ya hemos oído las 7 charlas. Si piensas que este camino puede verdaderamente ayudarte a descubrir la realidad y la acción del Espíritu, no te apresures, no tengas prisa. Déjate interpelar, no una vez, sino varias veces. Cuando notes que ha llegado el momento, pide el Espíritu i te serà dado. Per tant, no és el privilegi d'aquell dia la fusió de l'Esperit. És cada vegada en els sagraments es vessa l'Esperit Sant damunt nostre. En el baptisme es va vessar l'Esperit Sant. El baptisme és únic i per sempre, però sí que necessitem d'aquest esperit perquè allò que vam rebre el dia del nostre baptisme, que es van comprometre els nostres padrins i que la confirmació ens vam comprometre nosaltres, es faci vida, es posi en acció. Por tanto, pide el Espíritu y te será dado. He aquí un último texto de un autor que no conozco, digo aquest Philippe Verhagen. Me parece que expresa en pocas palabras lo que estas páginas han intentado decir. Todo lo nuestro debe ser renovado por el Espíritu Santo que nos ha sido dado. Todo lo nuestro será renovado por el Espíritu si permanecemos fieles. Habita en nosotros en lo más íntimo de nuestro corazón. Nuestra vida de hijos de Dios no puede depender de condiciones favorables o desfavorables. ¿Qué importa el ambiente? ¿Qué importa la salud? ¿Qué importan las ocupaciones o los estados de ánimo? Debe ser una vida plantada en Dios, en el Espíritu Santo. El principio de todo lo que necesitamos habita en nosotros para animarlo todo, regenerarlo todo, llenarlo todo. Hemos sido bautizados una vez por todas, pero mientras no somos llenos del Espíritu Santo, el sacramento de nuestro Pentecostés no puede considerarse como consumado plenamente en sus efectos en nosotros. Gloria a Dios.